Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal? Com estan? Molt benvinguts a un nou capítol del podcast Sons de taverna, el número 65. I començarem amb l'Irene López perquè ens presenti la cançó que ens té preparada a la seva secció dels Sons de cançons. Irene, endavant, com vulguis. Hola, Joan. Per avui he pensat la següent peça, anomenada La Sardina. Al igual que la garrafa, no hi pot faltar en una cantada de taverna. És d'aquelles que s'anomenen picaresques, de fer broma i de gresca. Amb una tornada que es va repetint Tingueu cuidado amb la sardina, tot el que s'explica va relacionat amb aquest peix. La composició és obra del palamosí Joaquim Oliveres. Els pescadors de l'Escala la varen incloure en el seu primer treball anomenat Cants de taverna, on s'hi poden trobar temes d'aquest estil, que era el que va fer famós a la formació escalenca. L'altre grup, Orells de Mar, la van registrar amb una lletra diferent i amb un estil semblant al d'una altra cançó anomenada Aigua gelida. Dels pescadors de l'Escala és la que escoltarem a continuació, com hem esmentat del seu primer disc enregistrat l'any 1976. Endavant amb La Sardina. Tenia una xicota que al peix molt li agradava i ella sempre a mi la sardina em demanava. Jo, com ja sabeu vosaltres, en sóc un gran pescador, li donava una sardina grossa com un varador. Sí, la noia tota cofoia perquè jo peix li donava, me repetia sovint que ella a mi molt m'estimava. Doncs ara mireu vosaltres, i quin cas més animal. Mentre ella s'engreixava, vaig quedar sec com un pam. Sí, tingueu cuidado amb la sardina, perquè aquest peix té molt mala espina. No vulgueu, noia, d'aquest peix menjar, perquè la panxona se'n podria inflar. Sí. L'altre dia una veïna que li agrada molt el peix ja feia temps que notava de que la panxa li creix. Com que la noia soltera això molt me va estranyar, més com que a mi res m'hi anava, la boca me vaig callar. Sí, però encara que el fum s'amagui, diuen que el port sempre surt, totes les coses se salven, almenys que se sigui mur. Doncs el cas de la veïna, que allà solia anar, li va fer mal la sardina, que un jove li va donar. Sí, tingueu cuidado amb la sardina, perquè aquest peix té molt mala espina. No vulgueu, noia, d'aquest peix menjar, perquè la panxona se'l podria inflar. Sí. L'altre dia una minyona se'n va anar amb el seu senyor a menjar un merendero i a passar-ne un rato bo. Com que ella tenia gana, tot sonava en passant i em menjava una sardina tan grossa que feia un pam. Sí, mentre ella s'atipava de sardina sense por, el senyoret em menjava un musclo de lo millor.
ha rebut d'aquell àpat que va fer amb el senyor. La noia no s'ho pensava, li va passar el pitjor, sí. Tingueu cuidado amb la sardina, perquè aquest peix té molt mala espina. No vulgueu, noia, d'aquest peix menjar, perquè la panxona se'n podria inflar. Perquè la panxona se'n podria inflar, sí. Hem escoltat aquesta sardina, aquesta cançó, que podíem qualificar la típica de taverna interpretada per el grup Els Pescadors de l'Escala. Continuem i anem a l'apartat de discografia, perquè, com no, ens agrada conèixer els diferents treballs discogràfics que han anat publicant al llarg dels anys els grups d'Havanera. Aquesta vegada, en quin? Escoltin. Hola, què tal, com estan? Per avui els hi parlaré del disc Havaneres de l'Havana del grup Mariners de Riera, que el va editar el segell Dibuxa a l'any 1991. Hi trobem 14 cançons, 7 per la cara A, 7 per la cara B. Destaquem Barcarola, L'Havana se llama Elena o A la sombra d'un palmar. El grup Mariners de Riera neix a Matadepera l'any 1982 amb varis components de l'agrupació coral. La vocació del grup és cantar bàsicament havaneres antigues de principis del segle, vingudes de Cuba o bé composades per la gent de la Costa Brava, sense renunciar a incorporar algunes de les havaneres modernes més boniques i conegudes. És per això que al seu repertori hi ha més peces en castellà que en català. I seguint aquesta premissa, editen l'any 1991 aquest treball discogràfic amb una selecció d'aquestes havaneres antigues, de la que escoltarem aquest tema que porta per títol En un rico cafetal, tema d'autor desconegut, aquests que anomenem populars. Espero que els agradi. Que tiene la Habana entera, y desde entonces sueño y deliro, por ti suspiro, muero de amor. Camagüeyana, por Dios, ten compasión de mí, que mi desgracia es ser de Camagüey. Camagüeyana, por Dios, ten compasión de mí, que mi desgracia es ser de Camagüey. Y desde entonces sueño y delirio, por ti suspiro, muero de amor. Camagüeyana, por Dios, ten compasión de mí, que mi desgracia es ser de Camagüey. Hem anat fins a Matadepera amb els Mariners de Riera, que ens han interpretat aquest tema popular En un rico cafetal, d'aquest treball discogràfic que avui hem parlat, aquest Havaneres de l'Havana de l'any 1991. Canviem i ens anem cap a les melodies del mar, aquest recorregut que ens agrada fer per les havaneres romàntiques i que també ens porta i ens explica l'Anna Maria Ester. Anna Maria, de què parlarem avui? O més ben dit, de què ens parlaràs avui? Hola Joan, què tal? Com esteu tots? Bé, doncs avui us torno a portar una altra havanera romàntica. Una havanera que es diu Una vela llatina. Una preciosa havanera romàntica que ens parla del que és l'amor ideal per la seva autora, l'Anna Brunet. La seva visió personal d'un amor profund, sincer i romàntic.
Per tots els enamorats del mar, és un poema meravellós que de la mà d'imatges dolces i precioses ens descobreix els somnis d'una dona enamorada que comparteix els seus sentiments amb la seva barca i el mar fent-los testimonis del seu amor. Escolteu. Navegarem sota el sol i les estrelles. Junts solcarem per la immensitat del mar, lliscant damunt clares i transparents aigües que en són miralls de vells boscos de corall. Bé, per mi una vela llatina té tots els elements que la converteixen en una preciosa i genuïna havanera d'amor en el mar. El somni de l'Anna en aquesta havanera és lliscar per aigües transparents en el seu llagut de vela llatina amb el seu estimat, sota el sol, els estels, el recer dels penya-segats, guiats a la nit per l'esplendent llum dels fars, fins a arribar a una illa somiada, perfumada per les algues i els pins. Què us sembla? Hi pot haver somni més meravellós i desitjat per tots els que estimen el mar que aquesta poètica descripció de la visió de dies i nits d'amor en un llagut de vela llatina fins a descobrir la illa somiada? Jo penso que no. És una visió ideal. De seguida que la vaig conèixer, em va captivar aquesta havanera per la bellesa de les seves paraules i imatges ideals per una persona com jo, enamorada del mar. I perquè m'inspira calma i calidesa, una plàcida sensació de serenitat. I us he de dir que la melodia és del mestre Josep Bastons, marit de l'Anna Brunet. I és una melodia tan serena i dolça i bonica com el poema que acompanya. Desitjo que la gaudiu i l'escoltarem per al grup de Premià de Mar Barca de Mitjana, que en fa una versió preciosa i és del seu treball discogràfic Puros Habaneros, un treball discogràfic que us el recomano. Doncs bé, somniem ara mateix amb una vela llatina. Tinc una vela llatina amb un llagut onejant, blanca com una gavina, ferma enfront del temporal. Vents de garbí tramuntana en són els nostres companys. Navegarem sota el cel i les estrelles, junts solcarem per la immensitat del mar, lliscant damunt clares i transparents aigües que en són mirant de vells boscos de corall. Penya-segats guaitaran la nostra passa, de nit els fars guiaran el nostre rumb fins a arribar a l'illa dels nostres somnis, on l'amor té d'algues i pins el perfum. La blanca vela llatina balancejant dolçament serà la callada amiga i més fidel confident d'un nou amor que fa via sota el sublim firmament. Navegarem sota el cel i les estrelles, junts solcarem per la immensitat del mar, lliscant damunt
clares i transparents aigües que ens són mirant de vells boscos de corall, penyes segants guaitaran la nostra passa de nit al sol, guiaran el nostre rumb fins a arribar a l'illa dels nostres somnis, on l'amor té d'algues i pins el perfum. Tinc una vela llatina balancejant dolçament. Preciosa aquesta vela llatina, aquesta composició que va fer l'Anna Maria Brunet, que va ser esposa de Josep Bastons ja fa uns anys traspassada, i ens varen deixar composicions tan bones com aquestes. Vela llatina, o més ben dit, una vela llatina. Bé, i anem a escoltar ara els apunts que ens porta en Gerard Carrión, sempre relacionats amb el món de l'havanera i sempre temes d'actualitat. Explica'ns, Gerard. Hola, seguidors i amics del podcast Sons de Taverna, com esteu? Espero que molt bé. Avui us parlaré d'una notícia molt interessant. Atenció a les composicions finalistes del 13è concurs de composició d'havaneres de Catalunya, Josep Bastons Vila de Sant Pol de Mar, que organitza la Penya Xíndries, juntament amb l'Ajuntament Maresmenc. Són les següents: El Cor Marí, lletra i música de Joan Martínez Díaz, Avi, no sortís a la mar, lletra i música d'en Carles Cors Moles, i La memòria de l'aigua, lletra de la Raquel de Nadal i Alonso i música d'en Jordi Grau Sagarra. El veredicte final es farà públic durant el 19è Festival d'Havaneres de Firamar, que se celebrarà el dissabte vinent 21 d'agost a partir de les 10 de la nit al Passeig de la Punta de Sant Pol de Mar. El jurat ha estat format per persones qualificades dins del món de la música i de les lletres, i especialment dins del món de l'havanera. Enguany, en el Festival d'Havaneres, comptarem amb els grups Barca de Mitjana, Arjau i Porbó, i el divendres 20 d'agost tindrà lloc la cantada de veneres amb la Neus Mar i el seu grup. Doncs aquestes informacions són d'última hora. I recordem que l'11è concurs de composició de veneres Josep Bastons Vila de Sant Pol de Mar, que es va celebrar a l'agost de l'any 2019, va comptar amb una sorpresa inesperada. El primer premi del concurs va quedar desert. La raó d'aquesta decisió és que després que el jurat prengués el seu veredicte, l'organització del concurs es va assabentar que la composició guanyadora incomplia les bases del concurs. La venera ja havia estat enregistrada en un CD, havia estat compartida a les xarxes socials i ja s'havia interpretat en públic. Així doncs, el primer premi va quedar desert. El segon premi va ser per al cantautor Lluís Lozano amb la venera Manuel. L'excèssit va recaure en Maria del Mar Coma i López amb la cançó La dansa infinita del mar. Us deixo escoltant precisament la venera Manuel, i ens la canta el mateix Lluís Lozano. Que tingueu una bona setmana. M'hi torno a posar la setmana vinent aquí al podcast Sons de Taverna. Ah, atenció, aquest dissabte 5 de juny, als Sons de la Terra de Ràdio Estel, que s'emet de 9 a 10 del matí, us oferirem un integral dedicat a la trobada de veneres Barcelona Cara al Mar, que tindrà lloc el dissabte 26 de juny a 8:45 del vespre al passeig Joan de Borbó del Port Vell. I parlarem amb la presidenta de l'Associació Amics de les Havaneres i component del grup Ultramar, la Núria Berengueres. Escoltarem molta música. Doncs fins aquest dissabte. Que vagi bé, amics. Bona setmana i que sigueu feliços. Va fugir la claror atrapada la lluna per uns núvols d'aigua, i tornar el mariner trepitjant la foscor al seu cau solitari. I a la llar va cremar ron de canya i cafè torrat,
i amb aquesta vianda el cor s'escapava embriagat a ultramar. Aquells anys a l'Havana i Ullós pilotava un barco mercant. Una dolça antillana al moll l'esperava per fer-li gustar. Gelosa sentenciava quan ella agafava el camí de la mar. No t'embarques, Manuel, que viene un temporal y la mar es infiel y te va a traicionar. Costejant pel Carib, d'ella i estivant tabac, sucre i bananes. En el port de Sant Juan va rendir-se malalt a unes febres estranyes. Repatriat sense alè, va plorar quan li van fer saber que un cicló enfonsava el vaixell on anaven els companys mariners. Aquells anys a l'Havana i Ullós pilotava un barco mercant. Una dolça antillana al moll l'esperava per fer-li costat. Gelosa sentenciava quan ell agafava el camí de la mar. No t'embarques, Manuel, que viene un temporal i la mar és infiel i te va traicionar. No t'embarques, Manuel, que viene un temporal y la mar es infiel y te va a traicionar. El concurs de composició de Sant Pol de Mar, que ja el tenim aquí a tocar, i en Gerard ens ha explicat les cançons que són ja finalistes. Els desitgem des d'aquí tota la sort del món en aquestes tres composicions, que ben segur seran boníssimes, com no. I tot maridant el que ens ha explicat amb una composició que es va fer per anar en aquest festival de Sant Pol de Mar, la de Lluís Lozano, aquest Manuel. I sortint ja dels apunts, ens espera el nostre vaixell que ens fa navegar per mar oberta. I aquest vaixell ens el capitaneja el nostre almirall Lluís Armengol. Lluís, cap on navegarem avui? El pensament és el producte de la ment en l'acte de pensar. És a dir, les construccions mentals elaborades fruit de l'activitat del cervell. L'objectiu bàsic del pensament és dotar de significat el món exterior i un mateix manipulant la informació. Quan es parla de pensament, generalment es fa referència a qualsevol activitat intel·lectual o mental. Avui, en l'espai de Sons de Taverna, volem escoltar una cançó que ens parla de pensaments, encara que només sigui per al títol de la vanera. El tema d'aquesta vanera són els sentiments profunds que inspira una dona que només amb la mirada i el somriure demana ser estimada. Pensaments, que així és com es titula el tema d'avui, és considerada una obra mestra de les havaneres romàntiques catalanes. Pensaments, aquesta havanera de Carles Casanovas i musicada per Antoni Mas, és la que escoltarem en la versió del grup Boira. Thank you.
Encara tinc ta mirada gravada en el pensament. Esquarda'm i abriga'm, queda i estima'm, sembla que em va dient que jo tinc el teu somriure jugant en el pensament. Que ens ha portat aquest tema, aquest Pensaments del grup Boira, una excel·lent interpretació que en fan els de Lleida d'aquest tema. I arribem a l'apartat final amb la Maria José Bultó perquè ens posi al dia en quant a cantades. La gent de ja des de fa unes setmanes va agafant, com popularment diríem, color, i això ens agrada, que hi hagin cantades, que hi hagin ja actuacions, que la cosa ha començat, que no pari i que es vagi engrandint. Però tot això ens ho explica millor la Maria José. Hola, amants de les Havaneres. El mes de juny ja podrem gaudir de les festes majors, però seguint amb les mesures Covid-19, aforament limitat i per la majoria de les actuacions s'ha de fer reserva prèvia. Tots els detalls els podeu consultar al meu Facebook, als meus blogs i a les webs Sons a Cau d'Orella i Associació Amics de les Havaneres, actualitzats diàriament. Relació de cantades comprovades amb els programes de festa fins al 12 de juny. Barcelona i província. Avui divendres 4, les 8 del vespre, Mar Brava, al Mirador dels Jardins de Mercè Rodoreda de Barcelona. Dissabte 5, a les 6 de la tarda, Xarxa a Cornellà. A 8:15 del vespre, els Pescadors de l'Escala, a Pobla de Claramunt. A les 8 del vespre, Barca de Mitjana, al barri Morera de Badalona, i Barcarola, a la segona jornada gastronòmica del peix i marisc de Vilanova i la Geltrú. Per cert, ja no queden taules. Diumenge 6, a les 6 de la tarda,
Xarxa, al barri Trinitat de Barcelona. Mar Brava, al barri Prosperitat de Barcelona. A 6:45 de la tarda. Xató, a Sant Pere de Ribes. A 7:00 de la tarda. Ultramar, a Esplugues de Llobregat. A 8:00 del vespre. Barca de Mitjana, a Cànoves. I Peix Fregit, a Sallent. Divendres 11:00. A 9:00 del vespre. Portbó, a la plaça de l'Escola Municipal de Música de Can Fargues de Barcelona. Dissabte 12:00, a 5:00 de la tarda, la vella Lola Santa Coloma de Cervelló. I a 6:00 de la tarda, Neus Mar i Boira, al tercer Festival d'Havaneres de Secà de Calaf. Avançament de juny. Ja es pot fer la reserva del dissabte 26:00 a 9:15 del vespre, amb Sons del Mar, Marandins, Son de l'Havana, Ultramar, a la 35a Gran Trobada d'Havaneres Barcelona Cara al Mar, organitzada per l'Associació Amics de les Havaneres i la Comissió de Festes de la Barceloneta, presentada per Gerard Carrion. Com sempre, al Port Vell de Barcelona. I una novetat molt important, aforament limitat i entrada gratuïta. Per omplir el formulari podeu buscar l'Associació Amics de les Havaneres i entrar directament al formulari. O bé al meu Facebook, que trobareu un enllaç directe al formulari, o trucant al Centre Cívic de la Barceloneta. Moltíssimes gràcies als programes de ràdio d'Havaneres. Els podem escoltar tot l'any en directe o quan ens vingui de gust consultant la web de cada emissora. I són Ràdio Estel, Sons de la Terra amb Gerard Carrion i la col·laboració del poeta Antòfol Mus, tots els dissabtes de 9 a 10 del matí. Per comentaris i fer peticions, trucar deixant missatge al 93 409 27 77. La xefla, Lluís Armengol, Irene López. Ràdio Mataró, diumenges d'una a dos del migdia, dilluns a 6:00 del matí. A Ràdio Premi de Mar, dilluns de 10:00 de la nit. A Ràdio Palafrugell, diumenges de 10:00 a 11:00 del matí, dimarts a 2:00 de la matinada, dijous a 9:00 del vespre. La Taverna, de Ràdio Blanes, amb Ramon Soto i l'equip de taller de Havaneres de Blanes, els dijous de 3 a 4:00 del migdia i els diumenges d'11 a 12:00 del matí. Sons a Cau d'Orella, de Joan Brugués, de Ràdio L'Escala, al matí de dissabtes de 10 a 11:00 i diumenges d'11 a 12:00. El Facebook Ràdio Havanera, 24 hores al dia de cant de taverna. Esteu escoltant l'agenda de cantades d'Havaneres amb Maria José Voltó. Segon bloc, Girona, Lleida, Tarragona i província. Dissabte 5, a la nit, Neus Mar, els sopars cantats per a veí, el cant i restaurant Hotel Alga de Calella. Dissabte 6, a 5:00 de la tarda, Neus Mar, a Santa Coloma de Farners. A 6:15 de la tarda, Portbó, a les Fonts de Sant Itzà de Vilobí d'Onyà. A 7:00 de la tarda, les Anxovetes Arbúcies, dilluns 7. A 7:00 de la tarda, les Anxovetes a Ivars d'Urgell. Sopa de peix a la Selva del Camp. Divendres 11:00, a la nit, els cremats, els sopars cantats per a veí a l'Hostal La Llagosta de Llafranc. Dissabte 12:00, a la nit, Portbó, sopars cantats per a veí al restaurant Terrassa Terramar de Llafranc. Per cert, crec que no ens hi queden taules. Avançament de juliol. Dissabte 3:00, a 10:00 de la nit, la gran cantada d'Havaneres a la plaça del Portbó de Calella de Palafrugell amb els grups Portbó i Cobla Montgrins, els cremats, peix fregit, Ultramar. Les entrades es posen a la venda a partir del 7 de juny a 10:00. Dissabte 24:00, a 10:00 de la nit, Portbó, Festival Roca Foradada. Torredembarra, entrades a la venda des del 15 de maig. En el moment dels records, podríem escoltar del grup Xarxa Les Mañanites, que és un fragment de la zarzuela Don Gil de Alcalá. La van cantar el passat diumenge, dia 30 de maig, al Parc de la Serp de l'Hospitalet. Aquest any la festa s'anomena l'Hospitalet al carrer, de maig a setembre. Per acabar, com sempre, el desig de molta salut per tots, per poder retrobar-nos a la propera.
Agenda que ens ha portat la Maria José, tota actualitzada, acompanyada per aquests records de cantades, aquesta vegada la que va fer el grup Xarxa al Parc de la Serp, al barri de Sant Josep de l'Hospitalet, el passat 30 de maig. Hem escoltat Les Mañanitas, un fragment de Don Gil de Alcalá. I amb el que ens ha explicat la Maria José, arribem ja al final, no abans, explicant-los el que hem pogut escoltar, per començar amb els sons de cançons, amb l'Irene López, que avui ens ha parlat de La Sardina, que ens l'ha interpretat Els Pescadors de l'Escala. A la discografia, Habaneras de l'Havana, del grup Mariners de Riera, han estat els protagonistes i hem escoltat En un rico cafetal. A les Melodies del Mar, l'Anna Maria Ester ens ha portat aquesta preciosa vela llatina interpretada per el grup Barca de Mitjana. En Gerard ens ha parlat dels finalistes del concurs de composició Josep Bastons, que es fa a Sant Pol de Mar i que no ens el podem perdre, tot escoltant un dels temes que hi va participar l'any passat i que va quedar en segona posició, com és aquest Manuel de Lluís Lozano, cantautor empordanès. Hem navegat a mar oberta amb en Lluís Armengol amb Els Pensaments, interpretat per el grup Boira. I la Maria José ens ha posat al dia de l'agenda i ens ha fet escoltar aquestes Les Mañanitas per al grup Xarxa, una actuació que van fer al Parc de la Serp del barri de Sant Josep de l'Hospitalet el passat 30 de maig. I en tot això hem arribat al final d'aquest podcast, el número 65. Ja saben que si els volen recuperar ho poden fer per dues vies, una anant a la plataforma YouTube, que allà els tenim tots penjats, o també a la pàgina web, www.sonsdetavernagindofre.com. Allà també hi són tots. Res més, gràcies una vegada més per la companyia i per l'atenció, que es cuidin, que siguin feliços i fins la propera. Adeu-siau.